Discar Oil patrocina la secció del temps. Continuem amb aquest hivern molt suau i amb força tranquil·litat meteorològica, tranquil·litat que ens aporta les pressions altes que encara tenim a bona part de la península ibèrica i també sobre el centre d'Europa. Així que durant la setmana passada aquest panorama de calma ens ha deixat ben poca cosa. Hem tingut domini del sol amb algunes boires a primeres hores del matí i temperatures que s'han enfilat força fins als 18, 19, 20 de màxim en alguns casos i mínimes de 1, 2 graus positius per recordar-nos lleugerament que encara estem a l'hivern. No hem tingut, però, pluges importants. Però aquesta setmana no serà tan tranquil. Tindrem el cel molt ennuvolat el divendres, també el dissabte, i també tindrem boires matineres en zones interiors. Els núvols es poden fer més importants el divendres i el dissabte i ens podrien deixar alguns ruixats molt i molt irregulars. Dissabte tindrem un dia doncs, força gris, amb alguns núvols ben densos, algunes boires a les zones obagues només a primera hora del matí. Les temperatures seran més baixes que dies enrere i seran de fins a 14 graus al migdia. Diumenge el temps continuaria, si fa no fa igual, però amb més clarianes, amb alguns núvols només decorats. Les temperatures estaran entre els 14 graus de màxima, els 4 de mínima i no tindríem precipitacions. La mar estarà força calmada, amb onades que aniran des de 50 centímetres d'alçada fins al metre i mig. La temperatura de l'aigua comença a pujar una mica, estarà al voltant dels 14-15 graus. El vent de divendres serà més de ponent i ens arribarà més reescalfat després de creuar la península ibèrica, per això el divendres les màximes superarien per poc, potser els 17 graus, però dissabte i diumenge el vent ja seria més de llevant, migjorn, mantenint a ratlla les temperatures. Per la setmana vinent tornaria l'anticicló i el temps més estable. Tindrem més sol, alguns núvols prims, sense pluges en l'horitzó i les temperatures es quedaran més baixes que dies enrere, vorejant les 15 graus de màxima i els 3-4 de mínima. I avui us direm adéu amb aquesta fotografia de la Creu de Terme de Tossa, de la Fina Pujorres. Recordeu que ens podeu enviar les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@laselvatv.cat. Que passeu un gran cap de setmana. Salut! Discar Oil t'ha ofert el programa del temps. Gasoil a domicili trucant al 972 85 02 14.